Bona nit, aquesta és la imatge del dia alumnes que tornen a entrar a l'escola després de les llargues vacances d'estiu. La majoria han viscut aquesta tornada amb nervis, també ganes, i algun plor inevitable. El curs comença amb més de 4.000 alumnes matriculats als centres educatius de Cardedeu, entre infantil, primària, educació secundària obligatòria, batxillerat i cicles formatius. 3.700 són alumnes matriculats a centres escolars públics, els altres 360 van al taller Ginebró d'oferta privada. I els estudiants s'han trobat avui amb les seves escoles millorades. Durant els mesos d'estiu s'han dut a terme actuacions d'adequació i manteniment. En total s'han destinat 89.000 euros. La xifra arribarà a 130.000, ja que hi ha inversions previstes durant les vacances de Nadal. Comentarem aquest inici de curs escolar a Cardedeu extensament en les properes notícies, però també veurem com ha viscut la vila la celebració de la Diada amb la participació a la Via Lliure de Barcelona. I avui ens acompanyarà a l'informatiu Josep Maria Aran, membre de l'ANC de Cardedeu. Comencem. Un dels alumnes que avui ha recuperat la motxilla per començar un nou curs escolar és en Martí Blaix. Va a l'escola Camanent i fa quart de primària. Avui ens l'hem trobat a punt de començar classe i ens ha assegurat que tenia moltes ganes de conèixer la seva nova professora. Veiem com han viscut també l'experiència de tornar a l'escola altres nens i nenes de Cardedeu. S'obre la porta i endavant. Comença un nou curs per molts nois i noies de Cardedeu. Unes llargues vacances d'estiu i amb moltes ganes de saber qui seran els nous mestres d'aquest any. Volia veure els amics per anar al pati i conèixer la meva professora. Per acostumar-se al nou horari de classe, el primer dia ha estat més entretingut. Perquè ens deixen moltes hores per descansar, per fer coses. Sí, molt, perquè ens deixen moltes coses lliures i no fem tants deures com les altres i fem un quart d'hora més de pati. Amb moltes ganes d'acomiadar-se dels pares i conèixer els seus nous amics. Que m'agrada els meus amics i a mi perquè m'agrada estar a la classe jugant. Per veure els nostres companys i divertir-nos al pati. Per aprendre moltes coses i per veure amics nous. També primer dia escolar per la majoria dels alumnes de Catalunya. L'última reforma educativa, la LOMCE, ha obligat els centres educatius a adaptar els seus currículums. De moment, es manté a l'aire com es traduirà la reforma per l'avaluació de l'assignatura de català en aquests plans d'estudis. Amb l'inici del nou curs escolar, la LOMCE, també coneguda com a Llei Verd, continua amb el seu desplegament. Tot i que les negociacions segueixen, els centres educatius han d'adaptar-se gradualment a la reforma. De cara a aquest curs ha estat relativament senzill adaptar-se. Que ens hagin adaptat no vol dir que ens agradi la LOMCE. Hi ha molts aspectes de la LOMCE que no ens agraden gens ni mica. El que passa que, evidentment, doncs, per veure, per una qüestió de currículum dels alumnes, el que també doncs, et trobes una mica és de dir és que si jo no començo a adaptar aquest currículum, no sé si això a la llarga pot tenir conseqüències perquè els alumnes no facin el que haurien d'haver estat fent. Els principals canvis d'aquesta reforma educativa són la diversificació de l'ESO per encaminar els alumnes cap a la formació professional o batxillerat, la substitució dels batxillerats humanístic i social pel de lletres i les revàlides per obtenir el títol d'ESO i batxillerat. De fet, les revàlides són un dels principals desacords amb la comunitat educativa, ja que es considera que fer públics els seus resultats discriminarà centres educatius on s'absorbeix un alt percentatge d'alumnat conflictiu. Aquestes revàlides es faran per primera vegada al curs 2016-2017, tot i que no serà fins al proper any que tindran validesa acadèmica. L'inici de curs escolar suposa sempre un gran cost econòmic per a les famílies catalanes. El material de classe, els llibres de text, les activitats extraescolars o els uniformes són només algunes de les despeses que s'han d'assumir a inicis del mes de setembre. A pocs dies per l'inici de curs cal repassar la llista i comprar tot el necessari.
La Núria és mare de 3 fills i a principis de setembre ha d'assumir totes les despeses que comporta començar un curs escolar. Defineix aquests dies com una cursa d'obstacles. Per disminuir el cost dels llibres de text, s'ha acollit al programa de reutilització de l'escola on van l'Oriol, l'Emma i la Martina. Els dos petits que fan P5 no s'hi poden acollir i tot i això, com que no fan servir gaires llibres, amb un d'anglès cadascun ja hem fet, que és prou car, i la Martina, que ja fa tercer, s'ha acollit al programa de reutilització i almenys més de la meitat dels llibres el reutilitzarà. Tot i això, hem de comprar llibres, diccionaris i altres històries de fitxes i coses que han d'escriure, i en total m'hauré gastat uns 100 euros per 3 nens. I considero que no és car, perquè, clar, si haguéssim d'utilitzar tots els llibres, doncs, clar, seria una ruïna. A més, la Núria haurà de pagar 60 euros a l'Associació de Pares i Mares pel material socialitzat. També haurà de comprar l'equipament per les activitats extraescolars i pagar-ne la primera quota. Aquesta setmana la família compra tot el material escolar que s'ha indicat des de les escoles més enllà dels llibres de text. També enllesteixen tràmits com fer-se la fotografia del carnet. Em somrius una mica? Per obrir les portes avui, les escoles estan en marxa des de principis de mes. A 10 dies perquè comencés el curs escolar, l'equip directiu i la resta del professorat de l'Escola de les Aigües enllestia preparatius per recuperar l'activitat habitual. Entre d'altres tasques, també es van equipar els espais i es va quadrar el calendari de tots els cursos. El director i el cap d'estudis de l'Escola Les Aigües de Cardedeu acaben de lligar els horaris de tots els cursos a falta de 10 dies per l'inici de les classes. És una de les moltes tasques que han de fer els primers dies de setembre, ja que sovint no saben del cert amb quin professorat compten fins a finals d'agost. Quan arribem aquí, l'equip directiu arrodonim horaris, mirem els perfils professionals més adients pels diferents cursos i comencem a repartir cursos i tenir tot preparat per quan arribin els tutors, doncs assignar a cada tutor la seva tutoria, els especialistes seus. L'equip directiu tanca també aquests dies la programació general anual, tenint en compte les activitats fora del centre, les colònies o l'Erasmus Plus que l'Escola Les Aigües realitzarà al llarg de 2 anys amb 6 països europeus. Abans d'obrir oficialment les portes de l'escola, el professorat es reuneix per departaments i posa a punt tots els espais amb el material pedagògic necessari. Ben aviat començaran també les visites de tots els alumnes de P3 amb els seus pares perquè facin una primera presa de contacte. L'Escola Bressol Can Serra de Cardedeu va tornar dimecres del Congrés de Recerca de la Primera Infància més important d'Europa. Hi assisteixen anualment més de 600 investigadors d'arreu del món. La trobada ha tingut seu enguany a la Universitat Autònoma de Barcelona. Allà, la directora de l'escola ha exposat 2 estudis que es basen en l'educació psicomotriu. Ja fa més de 10 anys que l'Escola Can Serra aposta per l'educació psicomotriu com a eix transversal del seu projecte i base per l'aprenentatge. Del treball pragmàtic de l'escola han sortit els 2 estudis que la directora del centre ha defensat al Congrés de Recerca de la Primera Infància. La seva recerca i aplicació a les aules demostra com un bon treball psicomotor aporta una bona base de desenvolupament cognitiu per a l'infant. El benefici per al nen es genera quan l'activitat es sistematitza en el temps, com els hàbits de l'esport. Si tu de tant en tant doncs vas a córrer o vas a practicar un esport, això no t'aportarà cap benefici. Però en canvi, si tu dius no, és que jo ho faig dilluns, dimecres i divendres, la sistematització en aquest cas és la que t'aporta el benefici. Doncs a nivell de desenvolupament passa el mateix. A la que la pràctica psicomotriu es sistematitza aquí a l'escola és el que fa que els nens doncs tinguin un millor desenvolupament. Ja hi ha estudis actualment que demostren que un bon desenvolupament psicomotor és com una base perquè després hi hagi un bon desenvolupament cognitiu. El seguiment de l'estudi a l'escola l'han realitzat a través de l'enregistrament de les sessions per observar com els nens juguen i es comporten amb els materials que creen des de l'escola. El nou curs escolar comença amb novetats a Cardedeu. Totes les escoles, les 5, tindran 2 classes de 6è. Cap Manent era l'única amb només un grup, però aquest curs 2015-2016 tindrà també la seva doble línia.
Últims preparatius abans de començar el nou curs escolar. A l'escola de Can Manent aquest any doblen la línia de sisè de primària, de manera que enguany totes les escoles de Cardedeu comptaran amb dues classes de sisè. Ja fa dies que el centre compta amb el material per començar les classes i també ha comentat dels 24 professors del curs passat als 26 i mig d'aquest any. Teníem aules encara de suport i desdoblament. En aquest moment totes les aules de classe estaran plenes. I cada any hem anat rebent, a mesura que anava pujant el grup, anàvem rebent la dotació que ens faltava de material de taules i cadires per part del departament. Per tant, aquesta és l'última remesa de material d'escola que ens arriba. I a nivell de professorat també hem incrementat la plantilla i en aquest moment doncs, ja sabem que l'any que ve doncs, ja no tindrem més increment de plantilla perquè ja hi som tots. Una altra novetat que presenta el nou curs és que el centre incorpora al seu projecte educatiu les aules per ambients, on s'hi barregen alumnes de P3, P4 i P5, una experiència que van provar l'any passat i que va donar bons resultats. Cardedeu va ser present a la Via Lliure. Més de 700 persones es van desplaçar fins a Barcelona amb els 12 autocars que van organitzar l'ANC de Cardedeu per l'ocasió. D'altres cardedeuencs van decidir anar-hi en tren o bé en transport privat. Després comentem l'experiència amb Josep Maria Aran, membre de l'ANC de Cardedeu. A la una del migdia la gent s'anava concentrant a l'avinguda 11 de setembre. 13 autocars que s'arreglaraven al llarg de l'avinguda i 700 cardedeuencs preparats amb samarretes de la Via Lliure, senyeres i estelades. S'aplegaven al carrer per a pujar els autobusos que els durien fins a la Meridiana de Barcelona. A poc la gent anava entrant i també ho feien els gegants de Cardedeu, que tampoc es van voler perdre la Via Lliure celebrada a la capital. Un cop els autocars s'anaven omplint, marxaven carretera avall fins a Barcelona. Al llarg del trajecte es van poder veure autocars de tota Catalunya que s'apropaven cap a Barcelona, tots ells amb senyeres i estelades. A l'entrada de Barcelona, cotxes i autobusos parats, cues per entrar a la Meridiana i imatges curioses. La majoria dels cardedeuencs anaven al tram 26 i a la Meridiana mateix anaven arribant els autobusos plens de cardedeuencs disposats a passar una diada que en els últims anys ha assolit un punt més reivindicatiu. Pues que demanem lo que demanem, la independència, i sóc andalús, o sigui, però aquí estic per apoyar tot això, la independència. Doncs és important perquè avui estem intentant reivindicar que volem una Catalunya independent, intentem aportar el nostre granet de sorra i adoctrinar una mica els nostres fills, que és el que ens diuen des de Madrid, no?, que hem de fer. Després de dinar, la gent es va anar plegant a la Meridiana, que a poc s'anava omplint. A les 5, tots preparats al tram corresponent, i a les 17:14 el punter gegant va començar a recórrer i a donar així el tret de sortida a la manifestació de la Via Lliure. El punter, transportat per una vintena d'esportistes, va recórrer l'avinguda Meridiana, un total de 5,2 quilòmetres fets en uns 40 minuts i que va passar per tots els trams del recorregut. Des del seu punt, ja fos amb les indicacions que s'escoltaven des del carrer o des de la ràdio, la gent va anar creant el mosaic de punters de colors. Una de les persones que va viure in situ aquestes imatges que veiem ara del tram 26 és en Josep Maria Aran, de l'ANC de Cardedeu. Bona nit. Bona nit. I gràcies per seguir. I gràcies per convidar-nos. Primer de tot, i amb aquestes imatges encara molt fresques a la memòria, et preguntem com ho vas viure tu, aquesta diada. Aviam, meravellosament. De totes maneres, voldria fer la introducció prèvia. Les dinàmiques dels fets van tan ràpides que d'alguna manera doncs, parlaré més a títol d'impressió personal, com em preguntes, que no pròpiament a l'ANC, perquè la reunió de l'Assemblea Ordinària l'hem de tenir demà passat i encara no he pogut contrastar. Ho valorarem. Ah, exacte, ho valorem conjuntament. Inclús la comarcal es trobarà, hi haurà una reunió demà. Esclar, evidentment, ara, per això, perdó per aquest incís, que d'alguna manera és més a títol personal, si moltes coses crec que puc expressar el sentiment de molts col·legues. Perquè així l'ambient que tu vas detectar, hi havia més intensitat, perquè també hi havia altres persones que deien que comencen a estar una mica tipes d'haver de sortir l'11 de setembre, no?, i fer aquestes performances que organitzeu des de l'ANC. És cert, però també és cert que si fos tan així, de només la part negativa que és el cansament que hem d'expressar, no passaria com any rere any a la quantitat de gent. No solament no disminueix, sinó que augmenta. Fins i tot aquest any hi va haver-hi unes quantes persones més que amb els autobusos van baixar que l'any anterior. És a dir, que sí que és cert aquesta sensació de cansament, però l'alegria, l'emoció, les ganes de participar ho compensen d'una forma, però per mi, totalment positiva.
Des de l'ANC sou motiu de molts titulars als mitjans de comunicació, un dels últims amb unes declaracions de Jordi Sánchez, president de l'organització, que va assegurar que esteu preparats per la desobediència. Aquesta desobediència, en què es pot traduir? Aviam, la desobediència, ho posaré tall d'exemple, sempre és amb una qüestió coercitiva que pugui vindre doncs, de l'estat espanyol en un moment determinat. Per exemple, a tall d'exemple pot ser el 9N no votareu, doncs vam exercir una desobediència i vam anar a votar. Una altra desobediència pot ser, doncs, és a dir, i m'ho invento, heu de posar doncs, els ingressos de les vostres declaracions, els heu posat, t'agradi o no t'agradi, doncs, a la hisenda espanyola, però doncs, si per cas llavors tenim una alternativa de fer-ho a la catalana, ho farem a la catalana. Però insisteixo, la desobediència s'ha de basar, primera, en una situació que d'alguna manera, una imposició que et vulguin fer de manifestament doncs, contrària a lo que hagi dit en el seu moment els nostres representants en el Parlament de Catalunya i que d'alguna manera representi una qüestió concreta en cada moment. És a dir, d'entrada, no ens podem inventar una situació abans que passi. És a dir, que després de totes maneres, les assemblees ja ho valoraran i la pròpia ANC, en el seu conjunt, també ho valorarà. Seguim valorant declaracions, aquesta vegada de Quim Torra, d'Òmnium Cultural, que deia que fins ara coneixíem el nombre mínim de gent que es mobilitza, parlant del 9N d'aquesta última diada també, però que no sabem encara el sostre de vots independentistes, que és una cosa que descobrirem properament el 27 de setembre. I com a títol personal, l'opinió personal, creus que hi ha molt marge? És a dir, hi ha molts més, veurem moltes més butlletes independentistes al 27S que manifestants van veure divendres a la Meridiana? Jo penso que sí, per una raó, perquè les campanyes que es fan en sentit contrari no solament mobilitzen a gent que pot estar doncs, enmandrida per la qüestió aquesta o pel cansament que comentaves abans, però coi, també n'hi ha que d'alguna forma per la situació oposada també s'hi poden presentar. És a dir, que jo crec que el sostre no s'ha aconseguit. Sí que és cert que pot ser, coi, quan tu tens 4 anys seguits d'unes riades que no hi ha precedents arreu, no hi ha en cap país del nostre entorn, o imaginem unes manifestacions similars que passaria només a l'estat espanyol, quanta gent haurien d'anar a Madrid per fer la mateixa gent. És a dir, dit això, sí que és cert que hi ha una mobilització, però aquesta crida a la mobilització de lo que en diuen indecisos o de lo que en diuen doncs, d'alguna manera dubtosos, etc., coi, també n'hi ha que d'alguna manera encara no ho tenen clar i precisament aquestes crides encara les poden fer anant allà. Més el que durant tot aquest temps l'ANC procurem posar-nos en contacte amb tothom que ho desitgi, que ens demani informació, que ens demani el nostre punt de vista o que ens demani aclariments amb algunes dubtes que es poden presentar. Per tant, la resposta és sí, crec que encara hi pot haver-hi marge de maniobra. Torno a demanar-te per opinió personal. L'ANC està dins del sac o dins d'aquest nom de Junts pel Sí. Evidentment, depenem de quin escenari ens deixi el proper 27 de setembre, però per tu és condició indispensable que Artur Mas sigui el president. Quin rol creus que ha de tenir en tot aquest procés? Mira, en primer lloc et faré dos observacions. La primera és que entenc que si en el secretariat general les diferents assemblees de l'ANC han trobat o han cregut que aquest és el camí més adient per una imatge d'unitat, doncs em penso que és bo. No tinc cap alternativa per pensar que una altra seria millor. Però una que sí que te la faré més a títol personal. Un dels grans mals o de les grans coses que es poden fer en una situació, en un estat nou, és trencar aquesta dinàmica de la cosa piramidal dels partits polítics en el que està dalt mana els que estan a sota i els que estan a sota els de sota i això no hi ha qui ho mogui. La part també positiva que hi veig amb això és que amb una llista d'aquesta transversalitat la llibertat de vot de la gent que no és de cap partit molt gran. És a dir, imaginem-se qui pot pensar que li farà dir a la Carme Forcadell una cosa que ella no vulgui dir o qui li farà dir a Lluís Llach una cosa que no vulgui dir o qui li farà dir a l'en Reyes una cosa que no vulgui dir. En aquest sentit, crec que ens estem avançant amb allò que molts tenim l'anhel de que les llistes no han de ser tancades com han de ser aquestes coses i tal. Per tant, vist des d'aquest punt de vista, ja ho trobo positivíssim. Tornant abans al dia de la diada que va estar marcada en aquesta ocasió per l'inici de campanya de cara a les eleccions del 27S, què marcarà la campanya des de l'ANC de Cardedeu a nivell municipal? Com la notarem la campanya a la nostra vila? De fet, ja tenim una sèrie d'actes i actuacions programades que seguien les anteriors, és a dir, tenint en compte que el 27 ja el tenim a tocar, molts canvis sobre aquestes coses més o menys programades ja és difícil, tret que tinguéssim alguna sorpresa
interessa que d'alguna manera ens vinguessin a ajudar o a amoïnar o a fer algun canvi en aquesta qüestió. Jo crec que el que es tracta a partir d'ara també és mantenir el tremp, mantenir d'alguna manera la il·lusió, mantenir la serenitat i el que deia abans, que no hi hagi ningú que per qüestions de dubtes i tal digui que aquest assumpte no va amb ells. És a dir, que d'alguna forma és al revés, és un tema que va per tothom i és una oportunitat única i que l'hem d'aprofitar i l'aprofitarem. I ja per acabar, i aprofitant aquesta il·lusió que comentaves, aquesta oportunitat i de cara amb els ulls, ja diguéssim, al 27S, volia preguntar-te si ets optimista. Abans comentàvem que tu creus que el sostre d'independentistes està més alt. Què creus que passarà? Fem una mica de prediccions. Aviam, aquí m'és difícil separar el que m'agradaria de lo que és. Mm-hmm. Intento ser racional, és a dir, d'alguna manera pensar una mica amb el cap, tenint en compte tots els antecedents, les consultes que s'han fet anteriors, etc. Dit tot això, tinc la convicció que guanyarem i l'esperança està que ho fem per molt. No sé si això... Aquest serà el titular que resumirà la teva opinió d'avui. Sí. Moltes gràcies per ser aquí i que espero que vagi molt bé aquesta campanya fins al 27S. Gràcies a vosaltres per deixar-nos expressar. I potser un altre acte en el que també hi va ser present i un acte marcat a la celebració de l'11 de setembre que no necessita convocatòria a Cardedeu és la Marxa de Torxes. Com cada any, la nit prèvia a la Diada Nacional, els cardedeuencs es troben a la plaça Sant Corneli, al centre de la vila, per començar des d'aquí una marxa de petites flames. La Marxa de Torxes és el recorregut cap a l'11 de setembre. Parlem de lloc, del monument del Parc Pompeu Fabra i parlem de data de la Diada Nacional de Catalunya. No és el primer any que aquest significatiu recorregut compta amb d'altres elements protagonistes més enllà de les flames de les torxes. L'itinerari també va estar marcat per estelades onejant i per la participació de diverses colles de cultura popular. El tret de sortida el van donar els trabucaires de Cardedeu a la plaça Sant Corneli. Durant la marxa, els tabalers marcaven el ritme i els gegants obrien camí i s'aturaven a fer petites mostres. Arribats a l'avinguda 11 de setembre, on poques hores després es va fer l'ofrena floral, els borregos de Cardedeu van enfilar un pilar de 4, un pilar que va ser molt aplaudit i on alguns van viure la seva primera experiència castellera formant part de la pinya. Tot seguit es va fer lectura oberta de poemes amb versos d'Ovidi Montllor o de Brahms. L'acte va acabar amb el cant dels segadors. Més enllà de la gran convocatòria per la Via Lliure, a nivell municipal es mantenen els actes tradicionals per celebrar el dia 11 de setembre. A Cardedeu s'ha dut a terme durant el matí l'ofrena floral al monument 11 de setembre per part de tots els partits polítics amb representació a l'Ajuntament, a excepció del Partit Popular. El monument de l'11 de setembre rebia feia poques hores l'escalfor i la llum de la Marxa de Torxes. A plena llum del dia i en homenatge a la bandera s'hi recolzaven ara les corones de flors. Tots els partits polítics del consistori, a excepció del Partit Popular, van participar a l'ofrena floral. També ho van fer la Coral Cardedeuenca i l'Ajuntament de Cardedeu. Enguany, l'ofrena ha mantingut un caire sobri i neutral, coincidint l'acte amb l'inici de campanya electoral. Els partits polítics amb representació al municipi han preferit no fer parlaments per no dotar la intervenció d'un caire partidista. En lloc d'això, s'ha fet lectura d'una poesia. Estem ja en campanya electoral i, òbviament, també és una qüestió que s'havia de cuidar, especialment les formes en el dia d'avui. I, en segon lloc, perquè es feia difícil doncs, no fer, en els moments en què estem vivint, un discurs determinat que segurament que cadascú dels que som aquí segurament el faria diferent. Tot i així, els partits polítics presents van manifestar viure la Diada Nacional 2015 amb especial intensitat. Avui ha sigut un acte super, super festiu, vull dir, com ha estat els altres anys. No és una diada normal, vull dir, és una diada que avui l'hem d'enganxar amb els actes que hi haurà aquesta tarda a la Meridiana, en les quals doncs, hi assistiré, com ho he fet en les darreres vegades, i bueno, esperem que realment doncs, serveixi una mica doncs, per també doncs, arribar una mica al que hem d'arribar, no? Que seria doncs, que realment el poble de Catalunya pugui decidir. No? L'acte d'avui em sembla que este, dels últims que hem fet, el més maco, em sembla, perquè hi ha participat més gent, encara inclús particulars. Veig que ha estat
hem fet una poesia molt maca també, que ha estat consensuada entre els grups. Aleshores, per mi perfecte, perfecte. És un espai molt maco i res més. Es prepara una diada que serà molt emocionant per molta gent, en aquest cas des de Convergència, i tenim moltes esperances posades i confiem que bé, que avui sigui la primera passa de tot un camí ara junts per fer una campanya neta i en què tots puguem explicar els beneficis del que volem nosaltres, que és un estat propi. Pinta un acte molt bonic, com cada any, suposo, en els darrers anys, amb ganes. Sí, jo sí que aniré aquesta tarda a la manifestació, bueno, primer a la via, després a la manifestació, amb ganes de que hi hagi molta gent, molta participació. Jo crec que és el punt d'arrencada d'això, d'aquesta diada tan especial que acabarà, sobretot, jo crec que amb moltíssima gent, amb l'acte de la Meridiana. De fet, d'aquí una estona sortiran 13 busos des d'aquest punt mateix i tots ja estem doncs, una mica a l'expectativa d'arrencar cap allà i atendre, doncs, aquesta manifestació que, bueno, que esperem que sigui històrica i que esperem que sigui l'última, ja, perquè a partir del 27S doncs, comença ja el procés definitiu cap a la independència. En acabar la lectura dels versos proposats des del Festival Poesia Manta, la coral cardedeuenca va entonar uns cants adients per la Diada Nacional. La cobla i l'oro hi sumava el so dels instruments mentre la senyera lluïa a l'avinguda 11 de setembre. La celebració d'aquesta Diada Nacional ha estat marcada, com dèiem, per l'inici de campanya de cara a les eleccions del 27 de setembre. A les 12 del dia 11 de setembre ja es començaven a penjar els primers cartells de Junts pel Sí, coincidint amb el final de la marxa de torxes. Els membres de la CUP van esperar el matí de dissabte per encartellar amb el seu eslògan de Governem-nos. Durant les properes setmanes, les organitzacions candidates duran a terme actes de campanya a la nostra vila, com el que ha celebrat avui la CUP i que veurem a continuació. Els propers dies també serà temps per atendre les enquestes que publiquen els mitjans de comunicació per preveure el nombre de diputats que s'atorga a cada candidatura. Tal com us dèiem fa un moment, avui al vespre la CUP, Crida Constituent, ha fet el seu principal acte de campanya electoral a Cardedeu, de cara a les eleccions del 27 de setembre. Davant d'unes 200 persones, el cap de llista per la circumscripció de Barcelona, el periodista Antonio Baños, ha defensat que és imprescindible unir la qüestió social amb la qüestió nacional. Baños ha començat afirmant que des d'aquesta candidatura no s'investiria Artur Mas com a president de la Generalitat, però tampoc s'ha concretat cap altra alternativa. A l'acte hi eren presents també els dos cardedeuencs que seran presents a la llista al Parlament de Catalunya a través de la CUP Crida Constituent. Per una banda, el regidor del nostre Ajuntament, Hug Luchetti, i la militant d'endavant, Roser Homs, respectivament, ocupen la posició 57 i 66 en la circumscripció de Barcelona. I penso especialment, perquè em toca més a prop, en els col·lectius feministes de base, com pot ser Adona't o... I tanquem aquí el bloc de Diada Nacional i eleccions del 27S perquè Granollers compta des d'aquest mes amb nous jutjats. Estan situats a la sisena planta dels jutjats i la seva creació es considera tota una fita històrica que solucionarà els problemes de saturació i de manca de recursos que no només afectaven a la capital vallesana, sinó també a d'altres poblacions veïnes com Cardedeu. Feia mesos que procuradors, jutges o el propi Col·legi d'Advocats de Granollers els reclamaven i, per fi, ja són en marxa. Els dos nous jutjats d'instrucció de la capital vallesana beneficiaran tant la pròpia ciutat com també els municipis veïns. En Víctor Saranga, advocat de Cardedeu, qualifica d'històrica la creació dels nous jutjats i creu que donaran solució als problemes de saturació i de manca de recursos que han dut els jutjats de Granollers a ser dels més col·lapsats de Catalunya. Els jutjats de Granollers estaven dissenyats per la ciutat de Granollers, però no contemplaven tot el que són les poblacions al voltant i això feia que fàcilment es saturessin. I l'àmbit penal era el més afectat, amb una quota d'endarreriments de més d'un any o fins i tot dos. Es preveu que no serà fins d'aquí a uns dos anys que els jutjats de Granollers se situaran a la mateixa ràtio de resolució de litigis que els jutjats de la resta de Catalunya. La comèdia musical La vida és un tango va fer el seu primer salt a l'escenari d'aquest dissabte al Centre Cultural, que es va omplir de cant, música, ball, humor i passió.
tant l'actitud del públic com les sensacions dels intèrprets apunten que la funció va sobrepassar les expectatives. La vida és un tango és portat a escena amb una parella de ball i la cantant Mar Moreno, acompanyats de tres intèrprets musicals. El espectáculo es especial porque, bueno, al ser, digamos que un espectáculo de tango por lo general tiene un gran despliegue de parejas que bailan y como es como una competencia entre unas y otras, ¿no? Este espectáculo, al tener solamente una pareja de baile y al tener un trío y una cantante, tenía, digamos, pocas posibilidades de variar si nos ajustábamos al formato convencional, ¿no? El musical relata la història d'amor d'una parella, ambientada en el Buenos Aires dels anys 50. Es una historia de tango, contada de tango, pero en idioma de tanguero, pero con humor. Tratamos de contar una situación de las que pasan en la vida de una pareja. Es el personaje Carloncho que interpreto yo y él sueña con ser cantante. Entonces, bueno, le pasan muchas cosas en eso y fracasa y triunfa y bueno, van pasando muchas cosas en el espectáculo. Col·laboració entre les companyies Tango Metrópolis i Mar Moreno. El musical s'ha preparat durant 2 mesos d'assaig i el resultat d'aquest treball ha estat l'estrena de dissabte al Centre Cultural. La platea va transmetre que el debut ha estat del gust dels espectadors. Luego también ver cómo el público va respirando, cómo te van aplaudiendo, cómo se van riendo, porque es una obra que tiene humor, que los gags que uno se imaginó que pueden llegar a ser muy divertidos resultan porque la gente los recibe bien y se ríe, eso da tranquilidad, ¿no? Conforme va transitando y pasando el espectáculo vas tomando confianza. Yo te diría que estoy en el estado óptimo como para empezar la función ahora. Els intèrprets també es van mostrar satisfets amb el resultat del seu treball. Muy bien, muy bien, muy bien. Pues venimos ensayando mucho, muy duro, todo el verano. 3 meses ensayando y bueno, fue la verdad que muy contentos con el resultado, muy contentos. Els tangos que es van interpretar durant l'espectacle són a la seva majoria tangos tradicionals i molt coneguts, d'autors com Mario Clavel. Després de l'actuació, tots els assistents van poder ballar a l'escenari del Centre Cultural. Com a bon cardedeuenc o cardedeuenca, això que explicarem a continuació, creiem que ho has de saber. Saps d'on prové el nostre topònim? Hi ha diverses versions sobre l'origen del nom de Cardedeu. Enric Arsinjaume, historiador, ens explica algunes de les hipòtesis. El nom de Cardedeu, veritablement, ha fet córrer moltes tintes i hi ha hagut moltes hipòtesis. Les que trobem més acceptades són principalment dues. Una, la que defensava en Joan Coromines i en Borja Mot, vindria de Ker i de Déu, de Ker de pedra, i llavors de Déu d'un lloc on brolla l'aigua. I llavors l'altra hipòtesi que també trobem en diccionaris de toponímia és que vindria de Kerketum, d'un alzinar petit, però en canvi el Cuber, el Moll i en Joan Coromines doncs, defensaven que era molt difícil que la paraula Kerketum hagués evolucionat cap a Cardedeu. A nivell d'hipòtesis, doncs, les que vulguis, que ve dels cardos, no? La versió romàntica i la representació que trobem a esculls, a banderes, en escultures doncs, la flor dels tres cardos, que seria com a Cardona. Llavors hi ha altres versions hipotètiques que podria vindre de caro título, d'un títol estimat, la broma que sempre feia en mossèn Pere Ribot d'estimats de Déu. La primera vegada que es troba escrita el nom de Cardedeu, com el coneixem avui en dia, és el 1264, en un privilegi del rei Jaume I, que autoritza que les qüestions judicials es resolguin davant del batlle de Cardedeu. Aquest mot de Cardedeu va convivint amb el cardedol o el carotítolo llatinitzat. Aquests són segells i escuts de casa de Cardedeu.
Bé, doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dijous amb més actualitat en directe. A continuació, us deixem a Batalletes. Bona nit. Bona nit.